Serra d'Or és una revista cultural catalana de referència, publicada des de 1959, nascuda en ple franquisme. Es va esdevenir un espai clau de resistència de la cultura i normalització de la llengua catalana. La revista ofereix contingut amb articles de fons, assajos, entrevistes i crítiques culturals. Al llarg dels anys ha acollit algunes de les veus intel·lectuals i més destacables del país i ha mantingut un to de rigor reflexiu i compromès amb la cultura catalana. La revista Serra d'Or està considerada un punt de trobada del debat de la cultura catalana i un testimoni viu de la seva evolució contemporània. Joaquim Noguero dirigeix la revista Serra d'Or des de l'estiu de 2023 i és periodista cultural i comissari d'exposicions. Té la llicenciatura per la Universitat Autònoma de Barcelona en Filologia Catalana i en Filologia Hispànica. Va ser professor ajudant a la Universitat Autònoma de Barcelona durant el curs 1991-1992 i també professor de crítica i anàlisi del repertori coreogràfic a l'Institut del Teatre. Durant 25 anys va exercir de professor de periodisme cultural a la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. Ha estat comissari de prop d'un centenar d'exposicions de literatura, còmic, il·lustració, fotografia, cine, jocs de teatre i dansa en centres com Palau Robert i l'Arts Santa Mònica i de festivals com la Barcelona Negra i el Festival 42 de Gèneres Fantàstics de Barcelona. Començaré amb una petita anècdota particular per explicar això del periodisme cultural abans d'entrar amb lo de la revista, que és que quan estudiava feia filologia catalana, vaig fer filologia catalana i espanyola, hispàniques a la Universitat Autònoma. Ja m'agradava el cinema, ja m'agradava el còmic, ja m'agradaven moltíssimes d'aquestes coses de les quals després he mirat que confluïssin amb les revistes i amb les exposicions. I recordo que la meva mare, quan em veia amb aquestes coses, deia això té alguna cosa a veure amb el que estudies a la universitat? I jo li deia, sí, tot està connectat. I quan després em va veure dedicar-me a aquestes coses, deia, doncs no m'enganyaves, sí que estava connectat. I jo li deia, saps què? Quan t'ho deia t'enganyava, no ho sabia ni jo que estava connectat. Però a la llarga, aquesta dispersió, que en el fons és curiositat, s'ha acabat convertint en aquesta etiqueta que era la de periodisme cultural, que una mica dins l'àmbit de cultura ho comprenia tot. I que moltes d'això de fer diferents vessants té a veure amb el fet de la necessitat de fer de mals virtuts, vull dir que has de diversificar-te professionalment per poder dedicar-te a allò que t'agrada. I al final el premi és, per mi, una de les coses de les quals puc estar més orgullós i al mateix temps és una responsabilitat. Quan em van oferir dirigir Serra d'Or, recordo que deia, em fa una il·lusió tremenda i al mateix temps una por tremenda, perquè sé la responsabilitat que assumeixo. Per mi representava estar a l'alçada del que havia fet una persona com Jordi Sarsenedes, que és l'autor de Mites, un narrador extraordinari, un poeta extraordinari, una persona superhumil, però que va obrir la revista a quantitat d'altres veus, no? En aquells moments, als anys 60 i 70, enmig del franquisme, allà el més cristià era compatible amb el més comunista, per dir-ho així. I gent que el Joaquim Moles no l'hauria publicat perquè li haurien semblat que quedaven molt lluny dels seus interessos del moment, més compromesos a l'esquerra, el Jordi Sarsenedes es publicava, i al revés, gent que el Moles potser no hauria publicat el Triadú, gent que venia del Triadú o de l'Albert Janer, i l'Albert Janer o el Triadú no haurien publicat segons qui que venia al Moles, però Sarsenedes obria la revista tot, i em sembla que aquest és una de les coses que cal encara ara fer, perquè després amb la transició, diguem-ne, cadascú va fer una mica la paradeta pròpia i això es va anar perdent. Si alguna cosa voldria recuperar d'aquell moment és aquesta, i el dia estar a l'alçada de Jordi Sarsenedes, penso en Jordi Sarsenedes, però penso en dos monjos tan cultes també, com és el primer director, el Maur Boix, o el Josep Massot, que hi va estar des de l'any 95 fins ara, quan va morir el 22, també el que representa de persona erudita, culta, que obre la revista, quantitat de gent que no tindria veu en altres
en altres llocs. Abans de fer una mica la història de la revista, per dir-vos quan comença, perquè m'imagino, vaig veure que us havia passat la revista musical catalana per aquí, jo hi estic subscrit i a més hi havia tingut una secció, per tant no ho dic per cara, però segur que van dir hem celebrat el centenari, i bueno, aquest centenari com el de la revista de Catalunya és trampa, perquè és un centenari que suma una primera etapa d'abans de la guerra, que fa un seguit d'anys, i després a l'any 75 recuperen la capçalera històrica de l'època modernista i per tant fan més de 100 anys sumant les dues etapes, i la revista Catalunya el mateix. La revista Catalunya té 4 etapes en què es manté la capçalera però no tenen continuïtat entre elles. El que hi ha és la continuïtat d'actitud, d'horitzó últim al qual vols estar, per tant de continuïtat de capçalera i de l'intent de fer una revista de país, però no hi ha una continuïtat dels grups que la feien. En canvi, amb Serra d'Or sí que podem parlar que és la revista de Gana en català, la revista, per tant, de llengua i cultura a Catalunya, que ha tingut de països catalans, que ha tingut una continuïtat mensual des de l'any 59 fins ara. Fins i tot, si féssim aquesta petita trampa de buscar la capçalera va néixer l'any 55, perquè existia com una revista dels monjos. Al mateix temps en tenien una dels gent que havia format part de l'Escolania, que era Germinàvit. Germinàvit va arribar un moment que l'any 55 s'hi vinculen 2 persones, que són el Ramon Bastardes, cosí dels Bastardes que van començar a edició 62 també, i el Max Kanner, que després seria conseller de Cultura. Aquestes 2 persones, molt joves en aquell moment, fan de Germinàvit una revista cultural que té el seu punt culminant 4 anys després, a l'any 59, quan mor Carles Riba, dediquen un número a Carles Riba, que és un número mític dedicat al poeta. Aquest número serveix una mica d'exemple del que es podia fer de revista de cultura al país, i convencen Montserrat per fer l'únic lloc on es podia permetre en aquell moment que sortís una revista en català, perquè es va oficialitzar com a revista l'any 64, que és quan hi entra Jordi Sarsenedes com a cap de redacció, però fins a aquell moment havia estat sota el paraigües de Montserrat sense demanar permís ni res. Per tant, només podia existir una revista de cultura i en català gràcies a que sorgia dins publicacions, dins l'Abadia de Montserrat. Ells, per tant, la creen com a revista de cultura tal com la tenim ara l'any 59. Posa segona època perquè la capçalera l'han agafada d'una d'aquestes 2 revistes. Hi havia la revista Serra d'Or, que era dels monjos, i la revista Germinàvit, que era d'aquests dels exescolans, on hi havia Max Kanner i Ramon Bastardes. L'esperit el creen els 2 de Germinàvit, però mantenen Serra d'Or, el pertany a l'Abadia de Montserrat, li deixen el nom de Serra d'Or. I per tant, per això posa segona època, la que de fet és l'època fonamental de la revista, dedicada a la cultura. Sí que em sento absolutament representat ens sentim absolutament representats en aquesta doble etiqueta, la de cultura, entesa en un sentit ampli, i on el fil conductor és la llengua. Deia, aquest fil conductor, amb algunes revistes que són més especialitzades, a la revista musical catalana, la llengua també és el fil conductor, però allà, diguem-ne, estan cenyides a la música, igual que d'altres estan cenyits al periodisme d'investigació. Nosaltres no podríem dir que fem més cultura que periodisme. De fet, aquest ha estat el canvi fonamental de la nova època que hem inaugurat l'any 2023, amb aquest canvi de disseny. Molta gent diu com si haguéssim fet un canvi, una mena de refundació de la revista, fent alguna cosa absolutament nova. Jo crec que respon absolutament el que Serra d'Or ha fet a les seves diferents èpoques. Va néixer, en aquell primer pas que us dic, passant de Germinàvit a Serra d'Or, amb un canvi que en aquells moments devia semblar revolucionari i un atreviment absolut per poder fer una revista en català. Per tant, més valentia, coratge o tirar-te a la piscina del que van poder fer ells en aquests moments, no serem mai tan valents com ho van poder ser llavors. Va ser també una aposta absolutament que quan totes les revistes, Serra d'Or, diguem-ne, havia acollit tot el país, totes les tendències, i quan a l'any 75 cadascú es fa la seva revista, penseu que l'Avenç neix com a Serra d'Or d'esquerres, cosa que representa que és com si deixés abandonat Serra d'Or només els que no eren d'esquerres. Realment era una revista d'història també amb voluntat de països catalans, en català l'Avenç, però van anar sorgint així multitud de revistes
En el moment fort, Serra d'Or té fins a 12.000 subscriptors, que és una animalada absoluta en allò, perquè unificava radicalment tot el país. Per part de l'Abadia de Montserrat, en aquell moment decidir continuar, malgrat que ja no tenia la necessitat de suplència que havia tingut fins a aquell moment, és un altre també valent. El fet de que després, en l'època que s'hi afegeix el Josep Massot, substituïssin el primer disseny del Fornes, que aquesta capçalera neix a l'any ja 59 al començament, qui ens crea aquesta imatge és el Jordi Fornes, que és el mateix que crea la imatge, per entendre'ns, de multitud de col·leccions d'edicions 62, de discos de l'època, és el que està relacionat, és el disseny dels anys 60 per excel·lència, Jordi Fornes. Doncs aquest disseny l'hem recuperat ara, volent enllaçar amb aquests començaments dels 70s, però al finals dels 90 el substitueix un disseny de la Mercedes Azúa, que en posa la revista, que és una revista mensual, més en el terreny d'un magazín periodístic. L'estètica és més la que podria haver, la que podeu tenir al cap pensant en el temps d'una determinada època, que era un setmanari, o amb els dominicals de diari, que són setmanaris. Per tant, jo crec que allà Serra d'Or no va fer mai el paper d'un magazín lligat a l'actualitat, sempre ha estat vinculat a una cultura molt més intemporal. I per això dic que aquí hem recuperat, em sembla, les arrels. Mirem de que el disseny actual no enganyi ningú, en el sentit de que nosaltres no fem periodismes. Jo quan encarrego els articles sempre dic que els escrivim per avui, però en memòria d'ahir, vull dir en context, sabent d'on venim, i perquè puguin ser llegits l'any que ve. O sigui, que no estigui prou lligat temporalment, per visqui més enllà, perquè quan jo llegeixo la revista dels anys 70 continua interessant-me. Quan el Joan Fuster es fixa en una cosa, sigui de la política o sigui un disseny de l'època, n'acaba fent una reflexió que va molt més enllà d'aquell fet particular i, per tant, acaba sent interessant molt més enllà del temps en què va ser escrita. Doncs aquesta intenció era la que volíem tornar a recuperar en aquests moments amb el nou disseny, buscar aquesta intemporalitat. Dues coses a dir vinculat a això. Una, el Cercenès deia sempre que en una revista el jo és un nosaltres. Jo he dit moltes vegades que m'agrada fer revistes perquè en una revista ets molt més intel·ligent del que ets tu per tu sol, no? Coordinats formem una mena d'intel·ligència col·lectiva i de bagatges sumem habilitats, sumem capacitats, sumem memòria que no arribaríem a abastar sols. En aquest sentit, a dintre el Consell de Serra d'Or, Serra d'Or ha ajuntat gent com el Cirici Pellicer, un dels crítics d'art més importants d'aquest país, us deia columnistes com el Joan Fuster, intel·lectuals com el Jordi Cercenès, que estava incorporat així, però com el Xavier Fàbregas, que dintre el teatre era la veu principal del teatre, d'analitzar el teatre al moment, o com el Miquel Porter Moix, que va ser el primer director de la Filmoteca de Catalunya per la Generalitat i que tenia un bagatge d'estudiós universitari del cinema impressionant. Hi ha hagut sempre les veus principals, ara amb el cinema hi ha el Paco Poch, que fa dos certàmens Gaudí, o l'últim certamen Gaudí, li van donar el premi a la trajectòria per la producció, però ha estat portant màsters universitaris de producció i de cinema, on molta de la gent que ell veu bona allà ha acabat escrivint també a Serra d'Or. Per tant, aquest vincle entre gent amb memòria i gent jove. I al mateix temps, que us deia això, de que una revista és un nosaltres, una revista també és un organisme viu, que en aquest sentit aquesta suma de jos particulars no fa com en matemàtiques 1 i 2 igual a 2, sinó que realment com els organismes vius poden donar lloc a molt més. Té una cosa fractal, per dir-ho així, ara que està de moda, aquesta cosa calidoscòpica, de que no hi ha una sola mirada, sinó que hi ha una suma de perspectives. En aquest sentit em sembla molt lligat a la modernitat i al mateix temps una revista té com a organisme viu el fet de que ens corregim i s'adapta absolutament a cada número. Aquí tenim, mireu, això que estic dient ara, lligat al temps i d'adaptar-se i corregir-se a cada número i al mateix temps que un jo, el nosaltres, és molt més intel·ligent que els jocs particulars, el puc tenir amb un exemple que parteix del Pep Vila, professor d'aquí de Girona, que quan vam fer el número l'any passat dedicat a la novel·la, el fèiem al juny del 2025 perquè celebràvem el centenari del famós article
conferència de Carles Riba que es plantejava si hi havia hagut una generació a Catalunya sense novel·la, no? Una generació sense novel·la, i que després va sortir a l'any 75, quan era els 50 anys d'aquesta data, un llibre de l'Alan Yates que feia la mateixa pregunta amb interrogant final, una generació sense novel·la, perquè el que venia a dir que sí que hi havia hagut novel·listes, el que passa que els noucentistes no els hi havien interessat pas tots, no? Doncs quan vam fer, per plantejar-nos ara com estàvem de novel·la en aquest moment, i vam repartir, no vam tocar per res la Catalunya Nord, i el Pep Vila em va escriure immediatament després dient-me, ostres, acabeu de fer un número que és molt interessant, però de la Catalunya Nord, quan teniu vocació de països catalans, ni se n'ha sentit a parlar en tot el número. I llavors vaig agafar immediatament el guant que acabava de llançar-nos, li vaig encarregar, doncs, si pots fer-nos tu un article, el seu article és el que enceta aquest dossier, estem parlant de juny, el número del febrer de l'any següent, o sigui 7 mesos després, estava dedicat a la Catalunya Nord amb el seu article com d'inici, però amb 3 més que vaig encarregar a partir de llavors, no? Per tant, la revista és una cosa en què cada número és fill únic i el cuides com a fill únic, però després és una baula més d'una cadena que el valor més important que té és la coherència entre aquestes baules de cadena, la coherència entre aquestes diferents estacions, però sobretot la pervivència i la continuïtat. Mira que aquest any passat això a més ho podíem agafar el model mateix de Montserrat, on sembla que el temps no corri per ells, celebren 1000 anys, per tant les coses es poden fer en temps, i jo crec que una revista el temps és un valor important, però alhora també en un moment en què el periodisme està tan lligat a que una cosa substitueix l'altra, hi ha una distinció que em sembla molt interessant. Jo soc de Manresa, allà hi ha un escriptor que és el Joaquim Amat Piniella, el que va escriure la novel·la aquella K.L. Reich, perquè va anar a parar als camps de Mauthausen, i és el principal escriptor que tenim aquí de literatura dels camps. La novel·la és tan bona com si heu llegit Si això és un home del Levi, per exemple, doncs us la recomano. Aquest senyor fa faradat pensar què vindria després, però abans de la guerra portava revistes. A Manresa va fer una revista que es deia Ara, i el primer editorial de la revista Ara deia el nostre compromís és amb l'ara, no amb l'instant. M'agrada perquè havien sorgit diaris, igual que hi ha el diari Avui, havien sorgit diaris abans de la guerra que es deien l'instant. I volem dir, l'instant és moridor. En canvi, l'ara és aquest temps que ens connecta, és la contemporaneïtat, i per dir-ho d'alguna manera, el temps a què es deu una revista com Serra d'Or és aquesta contemporaneïtat. D'alguna manera, l'ara és el tren en què anem muntats, i l'instant són les estacions que anem deixant enrere. I una revista com aquesta es deu molt més al fet, a aquesta continuïtat entre temps, que al fet puntual. Tot allò. Una cosa que em van dir quan em van fitxar per Serra d'Or, em van dir paraula textual de l'Ignasi Fosses, el monjo que en aquell moment em va fer l'entrevista, vam estar parlant un parell d'hores, i després li va comunicar el pare Abat, i em van trucar l'endemà dient, mira, hem triat que sí que ets tu. Em va dir, quan vam acabar la xerrada, em va dir, li diu, pare Abat, com ha anat tot, per nosaltres, si ell em diu que sí, doncs seràs tu, continues tu, i diu, la direcció periodística, paraules textuals, serà teva, volem dir, tu decideixes contingut, nosaltres no hem censurat mai res, hem deixat que la revista tingui la seva continuïtat, d'allò. Només et demanem una cosa, és no provocar cap escàndol, diguem-ne, res que pugui afectar el monestir. I jo li vaig dir, els escàndols estan lligats, li havia fet aquesta distinció entre l'ara i l'instant abans, i dir que els escàndols estan lligats a l'instant i no a l'ara, i per tant, com que a mi m'interessa aquest ara, aquesta continuïtat amb el temps, no hi haurà escàndols, no? Perquè el pensament no escandalitza, el pensament afegeix perspectives, els escàndols estan lligats a moments i fets concrets, i em sembla que la revista va molt més enllà d'això. Sobre això de les diferents èpoques, això que us deia del que afegia el Jordi Sarsenedes, quan li van cridar precisament, i també lligat amb aquesta llibertat, perquè lligat a aquesta mateixa anècdota que us he explicat jo, diuen que el Jordi Sarsenedes, que era una proposta de gent com l'Albert Manent, va ser qui el va proposar, i es va trobar amb el Maur Boix, que era el director, el monjo que feia director en aquell moment, amb ell el fitxar el 64,
i li diuen, a veure, ell com a catòlic o com a cristià, que què tal, no? O va ser ell qui ho va treure el tema, volent dir, bueno, diu, és que fa molt temps que no exerceixo, no? I el Mouro Boix li va dir, bueno, però no heu trencat pas el carnet, no? I volent dir, no cal parlar-ne més. I a partir d'aquest moment jo crec que hi ha una cosa que està molt lligada a la regla de Sant Benet, que em sembla que ell va portar molt bé. Ell deia que ho diu amb uns versos d'un dietari poètic que fa el 2006, l'últim any de vida, quan era president de l'Ateneu. Amb un d'allò de l'Ateneu portava cada dia feia un petit poema. I hi ha un tros que diu que cal dubtar escrupolosament, aferrissadament. Aquest cal dubtar escrupolosament, aferrissadament és una cosa que amb aquestes, quan li van fer l'homenatge a l'Institut d'Estudis Catalans, el Joaquim Moles va dir, bueno, a vegades no s'acabava de mullar o no acabava de tenir prou caràcter per dirigir de veritat la revista, perquè ja us dic, el Moles l'hauria dirigit cap a una banda concreta, igual que d'altres ho haurien dirigit d'altres. En canvi, a mi em sembla que cal tenir precisament molta força per fer el que feia ell, que és no seguir un sol camí, sinó fer compatibles tantes coses. I aquest ser capaç de dubtar escrupolosament, aferrissadament, em sembla que és una cosa al capdavall molt periodística, perquè és el dubte metòdic de Descartes, és el contrastar les coses que tenim en el món periodístic, és el falsar contínuament les hipòtesis del mètode científic. Vull dir que tot això està basat en aquest treball que és crear contextos, argumentar bé i crear una cosa que va molt més enllà de la informació. El treball que diem aquí també dic, si és una cosa que passa, no ens interessa, si és només informatiu, tampoc és el lloc, no és que no ens interessi, és que no és el lloc, perquè el tipus d'article que penso que ha caracteritzat sempre Serra d'Or és un article interpretatiu, que vol dir que va molt més enllà de l'opinió, perquè més enllà de l'opinió vol dir tu pots mullar personalment, però l'opinió personal queda absolutament falcada per l'argumentació i pel context, la gratuïtat d'una valoració queda llimada per allò que hi afegeixen les dades i la capacitat d'argumentació, i al mateix temps deia, afegeix també el fet que tingui un punt d'escriptura, un punt narratiu, per això deia, la llengua és important. Ara mateix deien en molts llocs que la llengua catalana, tothom domina el català a Catalunya a nivell dels estudiants, però que moltíssims estudiants no l'utilitzen habitualment perquè és una llengua connotada, que no els és... El que voldríem que fos la llengua és que no estigués en aquest sentit connotada, és estar treballada a partir d'una determinada tradició. I jo sempre penso en una cosa que diu Jaime Gil de Viedma sobre l'amor, que deia, l'amor és cosa de l'ànima, però cal un cos on llegir-lo, vol dir s'ha d'expressar amb un cos. Tu no pots veure l'amor en abstracte, el veus quan dues persones s'estimen, no? I el veus concretat en un cos i per tant el veus concretat en el sexe, en el cas dels humans, etc. Doncs amb això passa igual. No existeix res absolutament en la cultura o en l'art que no tingui una base material. Quan fem escultura hi ha una base material, quan fem pintura juga amb una altra base material, els colors sobre una superfície plana, etc. Igual que l'escultura ho fa sobre la pedra, el bronze o el que sigui, i juga amb la tridimensionalitat, i amb la cultura, la literària i la cultura escrita, evidentment, es formalitza en una llengua. Aquesta llengua és la que tens, la que has adaptat. El PSOE, per exemple, hauria volgut escriure en anglès, i si hagués hagut de fer, perquè de fet havia nascut a Sud-àfrica i la seva primera llengua va ser l'anglès, però a casa parlava en portuguès, els seus pares eren portuguesos, després van anar a instal·lar-se a Portugal, i si hagués hagut de triar una altra llengua hauria triat el francès, perquè la gent que el fascinava eren els poetes francesos maudits, i per tant Baudelaire, Rimbaud, etc. Però ell va dir, hosti, que a Moens no li interessava gens. Però ell va dir una frase que a vegades es veu com si pogués ser patriòtica, i no és patriòtica, em sembla que té a veure amb això que us dic, que diu, la meva pàtria és el portuguès. I la gent a Portugal, a vegades jo hi havia estat, i diuen, aquesta frase no ens agrada perquè, clar, Portugal té un passat imperialista, i per tant casernari també, els hi sembla una frase patriotera. Però jo els hi dic sempre que és una frase antinacionalista, perquè Pessoa, quan deia la meva pàtria és el portuguès, volia dir la meva única pàtria és el portuguès, no és Portugal,
no té a veure amb el seu imperi, amb el seu exèrcit, etc. Jo estava molt fora de tot això. Si hagués pogut triar, hauria agafat l'anglès o el francès, però resulta que la meva pàtria és el portuguès. És la cultura que he heretat, són tots els vincles amb els que em moc i per tant, malgrat que ho diu Camões i no em representa com a món referencial, jo he de llegir Camões i he de partir de la llengua de Camões per poder fer el que fan els francesos i els anglesos que m'agraden. Per tant, m'he de nodrir dels meus clàssics i he d'aprendre d'ells i he de buscar mecanismes i recursos a la llengua per poder treballar a partir d'aquí i fer el millor del que passa fora en aquesta llengua, en aquesta materialització que m'ha tocat, que en aquest cas és el portuguès. La pàtria d'un escriptor és una llengua determinada. És veritat que es pot triar, perquè Nabokov podia dir les coses de 20 vegades diferents en rus respecte al que les podia dir en anglès. Ell una vegada ho va comentar, Nabokov, l'autor de Lolita, que acaba agafant l'anglès com a llengua literària. En rus tenia 20 vegades més vocabulari que en anglès i en francès tenia 5 o 6 o 7 vegades més vocabulari que en anglès, perquè el francès era la segona llengua de casa seva, com passava amb tot rus culte d'aquella època. Va haver de marxar a Rússia, va passar per França, acaba als Estats Units, adopta l'anglès com a llengua literària i és algú que, com havia passat abans amb Conrad, fa de mals virtuts. Per tant, és veritat que hi pot haver hi hauria algú que pugui, no sé, catalanoparlant o fill de catalanoparlants que pogués veure que en català hi ha tanta feina a fer encara de traducció, d'escriptura, etc., que hi vegi una possibilitat de futur i de possible experimentació més gran de la que tindríem una llengua més trillada, on hi ha més d'allò. Per què? Vull dir, mireu si hi ha possibilitats que, per exemple, en castellà tu tens una pel·lícula com Tacones Lejanos del Pedro Almodóvar, perquè existeix la traducció al castellà d'una pel·lícula de John Ford que es deia Horizontes Lejanos. Això en català, moltes vegades aquest tipus de jocs, jo no sé si Bad Bunny es diu Bad Bunny pel Bugs Bunny també, ho hauria de mirar d'allò, perquè són jocs d'aquests, jo cada vegada que sento Bad Bunny penso en el joc aquell, però els més joves potser no es diu res Bugs Bunny, però en una determinada generació era un dibuix animat que no sé fins a quin punt no hi pugui haver. Aquests ressons que té la llengua diu moltes més coses que les que volem dir amb ella. Diu el que volem dir i diu tot el que porta carregada per una tradició anterior. Això, per molts de vosaltres, sou estudiants joves, si no heu llegit, jo recordo que hi havia estudiants que em feien una columna i els deia, ostres, et falta... Què llegeixes en català? I no llegien ni premsa catalana, ja no diré clàssics catalans. I deia, passa-la al castellà. I en castellà els funcionava molt més. I llavors els demanava, amb què veus les pel·lícules? Quines traduccions llegeixes habitualment, etc. Ell es considerava catalanoparlant. Havia triat el català per fer-te l'article i resulta que era un català pobre, estàndard, on li faltaven molts matisos. I en castellà, en canvi, en guanyava una miqueta més. Per què? Perquè tenia més referents. Per tant, és evident que necessitem crear encara moltíssims referents d'aquests i aquesta adopció, diguem-ne, per la llengua com a que la meva pàtria és el català en aquest cas, no per una raó patrioteo nacionalista, si voleu, que sigui, sinó simplement perquè és la nostra llengua i és la tradició a la qual de moment volem servir. Pot ser que desaparegui, podria ser que desaparegués, però mentre existeixi hem de fer el possible per alimentar-la i continuar-la fent viva. I el que hem de fer també per mantenir-la viva, com que està en una situació de perill, de discriminació, hi ha el fet de que necessita encara, el que em diu la paraula potser no és la més orientada, un plus de discriminació positiva, no? Clar, aquest plus de discriminació positiva hem de crear un altre relat respecte als que havien servit en una altra època per defensar-la, perquè ja no ens serveix l'argument de la llengua materna, perquè més de la meitat de la població a Catalunya no la té com a llengua materna. No serveix l'argument de la llengua pròpia perquè les pedres no tenen llengua, les té la gent, i una cultura és paisatge més que paisatge, és la gent que hi viu i que pobla un lloc. Si no, on posaríem el filtre últim? Amb el llatí, amb l'íber, per tant, on començaria el punt de partida? Però aquí encara hi ha una gent... Per què volem parlar català i per què volem fer cultura català? Perquè existeix, perquè encara hi ha una interlocució possible i volem que continuï sent possible. I per últim, no podem parlar de normalització a 50 anys de distància,
Però, en canvi, hem de continuar fent possible que existeixi la discriminació positiva i ha de ser. Quin ha de ser aquest relat nou que creem? Segurament molt més basat en l'ecolingüisme, amb l'ecologia lingüística. Si defensem les balenes, si defensem les cultures minoritàries, hem de defensar que en aquests moments, que som una societat que en comparteix moltes de llengües, tothom sentís com a pròpia aquesta que no existeix absolutament enlloc més i que, per tant, que la pogués fer seva. I una cosa que podem fer com a societat, i em sembla que hem dedicat articles i revistes a col·lectius molt diversos, és sentir que en un moment, sobretot, en què l'ultradreta va dominant tot el món i a vegades que els discursos majoritaris van sent cada vegada menys empàtics, que en aquesta llengua, com a minoria que som, podem anar de la mà d'altres minories i donar i ser altaveu d'altres sensibilitats. Per això ens obrim a totes les cultures i ens obrim a molta altra gent. És que en aquest sentit sigui un lloc, un punt de trobada, que hem de crear, les revistes han de servir per crear una idea de comunitat i aquesta comunitat ha de ser el més àmplia i oberta possible, que en aquest cas passa només pel català, però oberta a traduir absolutament qualsevol altra llengua i qualsevol altra sensibilitat, acollint el màxim de sensibilitats. I això, en el terme de cultura, també presa com de la manera més àmplia possible. No ens inventem absolutament res, tampoc. Seguim molt l'esperit de Serra d'Or. Penseu que a Serra d'Or jo he comissariat l'exposició de l'últim Festival 42, dedicat a més de 100 anys de ciència-ficció a Catalunya, que es va dir SF, en homenatge a l'SF d'Ofèlia Dracs, que era un col·lectiu d'escriptors dels anys 70 que van escriure SF és perquè és la manera catalana de pronunciar l'SF, les sigles de ciència-ficció en anglès. Doncs vaig comissariar aquesta exposició i, ja que no sabeu, el primer lloc a Catalunya que parla dels pioners de la ciència-ficció. Doncs als anys 60, Joan Fuster escriu a Serra d'Or i parla de 3 persones, que segurament coneixerà molt poca gent, que diu que és Frederic Pujolà, un modernista que escriu una obra que es diu Homes artificials, de robots, diguem-ne. Un altre que es diu, l'any 27, escriu L'illa del gran experiment, una mena de distopia o d'utopia plantejant-se un futur de l'any 2000 com seria, que és Onofre Parés, un manresà ex-jesuïta, que es havia escapat dels jesuïtes de Manresa i vivia a Barcelona i va escriure aquesta obra, que és una mena d'obra, com passa amb la ciència-ficció de l'època, molt política, disfressada de situar-la en un món futur, l'Onofre Parés, i el Josep Maria Francès, que era un lleidatà que va escriure sobre els baixos fons a Barcelona, i una obra de les que fa es diu Retorn al sol i situa a dins de la muntanya de Montserrat els sobrevivents d'un apocalipsi que hi ha hagut i que al final retorna al sol perquè surten per Sant Jeroni al món, que ara ja pot tornar a ser poblat perquè ja no està contaminat d'allò que els havia condemnat a viure sota terra. Per tant, això que heu vist a 50.000 pel·lícules i sèries està fet ja abans de la Guerra Civil per 3 catalans, que la primera persona que en parla és Joan Fuster als anys 60 a Serra d'Or. A Serra d'Or també, l'any 70, ara ens diuen heu introduït el còmic, ostres, que moderns, o al revés, per què heu introduït el còmic que rebaixa el nivell de la revista? I jo dic, bueno, el còmic ja el va introduir, i d'una manera molt valenta, a Serra d'Or, l'any 70, quan l'Enric Sió, un dels comiqueros, dibuixants de còmic guionistes més experimentals, va adaptar un conte del Joan Perucho a Serra d'Or. Però a Serra d'Or, per exemple, també absolutament sense manies, pensareu, us separaré també el que és fer cultura d'elit i ser elitista. A Serra d'Or també el Fèlix Fanés, l'any 91-92, una persona que li han donat el Premi Crític a Serra d'Or fa 2 anys d'assaig, com a col·laborador, a primers dels anys 90, fa un article sobre el cinema negre dels anys 60-70 a Barcelona i ja diu que Barcelona s'ha caracteritzat de forma d'avantguàrdia per 2 tipus de cinema, per l'escola de Barcelona, que seria l'escola avantguardista, però per un altre cinema que sembla com de comunicació de masses, que és el cinema negre, però que també ho va fer d'una manera renovadora que no es va fer a Madrid i a fora. De fet, si veieu una pel·lícula com A Tiro Limpio, sí, en castellà, perquè no es podia fer d'altra manera, l'any 64, fet per un tio que es diu Francisco Pérez Dols, a dintre de la pel·lícula surt un personatge que és la mare d'un dels protagonistes que parla en català tota l'estona amb el seu fill.
Per tant, de cop es veu allà dintre que la realitat d'aquella gent és catalana, perquè el fill parla en castellà amb altres, però amb la seva mare tot és en català. Passen fugint d'una cosa, passen fugint per la catedral, ja que no sabeu què s'està fent a la plaça de la catedral en aquests moments. Hi ha tanta gent ballant sardanes. I al mateix temps és un cinema molt documental que d'alguna manera està mig dient que és el maquis i per tant hi ha una lectura política per allà sota. I això moltes vegades per la prevenció aquesta cap a la cultura de masses, que sembla que no formi part de la cultura d'elit, a altres bandes no s'ha fet i en canvi ja a Serra d'Or Fèlix Fanés n'està parlant. I al mateix temps Paco Candel havia format part de la revista, s'havia parlat molt a la revista de la immigració. I fa molt poc en un club de lectura em va venir un senyor, ex-mosso d'esquadra, fet a Hospitalet, nascut a Hospitalet, format a Hospitalet, i havia estat mosso d'esquadra allà a Hospitalet, i em va ensenyar una foto, em diu, mira, això és una portada de Serra d'Or, sé que tu portes la revista d'ara, diu, aquesta d'aquí és la meva sogra. I es veia un entorn de barraques d'Hospitalet, era un número dedicat a la immigració, i la seva sogra, immigrant, que va arribar a Catalunya en aquell moment, havia sortit a la portada de Serra d'Or i per tant s'havien sentit sempre com que, ostres, una revista catalana que vam sortir tal, s'havien sentit d'alguna manera acollits. De cop la teva realitat forma part, és allò que us deia de fer-la llengua i terreny d'acolliment, no? La revista. Doncs tot això formava part ja de la revista. No inventem absolutament res quan introduïm el còmic. El que fem, quan parlem de cultura d'elit, no ens lliguem només a allò que havien estat les humanitats clàssiques per definir el contingut de la revista. Hi ha entrat també tot el terreny de l'antropologia, de la sociologia, del disseny, de la cultura popular, que als diaris forma part de societat i no està integrada a cultura. Nosaltres hem dedicat un número a la sardana, per exemple, però ens l'hem plantejat també a veure quina gent jove està fent coses noves amb la sardana i com l'estan renovant alguns en contacte amb dramaturgs de dansa contemporània. Per tant, donar-li una mirada diferent que s'aparta només de fer un número folclòric sobre la sardana. No, la voluntat és aproximar-nos-hi amb les mateixes armes i amb els mateixos recursos en què ens podem acostar a qualsevol altra variant. I el còmic ha estat integrat així mateix. Per mi, la revista ofereix lectures sobre diferents aspectes de la realitat cultural i aquest oferir perspectives i aspectes diversos de la cultura, el còmic ho exemplifica molt bé amb el que hem triat ara. Teniu el Vicenç Pagès Jordà de Figueres, però que gironí adoptat, diguem-ne, a la revista Girona durant anys l'heu pogut llegir, primer amb els clàssics aquells que va fer d'aquí i després amb el curs de prosa, i vam agafar. Hi ha una triple aposta aquí, una aposta per integrar el còmic d'una manera culta, una aposta pel conte, perquè el conte sembla menys important que la novel·la, i una aposta per un autor jove, jove entre cometes, vull dir jove que no és un clàssic mort de fa 100.000 segles, que no és mainstream, que és molt prestigiós per la crítica, però molta gent potser no el coneixerà, malgrat que va ser Premi Sant Jordi també en Dies de Frontera. I per tant, era una manera de poder-nos aproximar a través de molts guionistes i dibuixants diferents, oferir lectures, que és bàsicament el que fem a la revista, oferir lectures diferents de la seva obra, adaptant diferents contes del Vicenç Pagès en format de còmic, a vegades amb una sola pàgina, a vegades amb una història de 5 pàgines però que era muda i que parteix d'un conte molt llarg del Vicenç Pagès d'una vintena de pàgines i que convertíem en 5 pàgines de còmic mudes que són molt fidels al conte original. Exercicis de lectura. Per tant, qualsevol d'aquestes coses està feta al mateix nivell sense tenir cap complex perquè res sigui menys culte que altre. I fer això, en aquests moments, dic que és cultura d'elit però no és elitista. M'entendreu molt fàcilment quan a vegades dic a la gent que no rebaixi, no faci les coses perquè l'entenguin els altres pensant que els altres seran burros i per tant li expliquen perquè ho pugui entendre. Això és paternalista i és populista. La veritable voluntat d'un periodista cultural ha de ser democratitzar la cultura, democratitzar allò que el fascina i li entusiasma i pel qual s'apassiona, no? I per tant, jo sempre dic, explica-li com si li expliquessis al teu millor amic o la teva millor amiga o a la teva mare. Que la teva mare o la teva millor amiga no la prens per tonta, li dius allò que de veritat t'ha agradat, mires de convèncer-la amb arguments de per què t'ha agradat i mires de comunicar la teva passió, de contagiar-li. A vegades he dit, la cultura no s'hereta, es contagia.
perquè la cultura no és determinista, no té res a veure amb la sang ni amb la natura, té a veure amb la cultura, i la cultura, les adopcions són contínues. Borges deia que la tradició l'esculls. Tu no vens d'una gent determinada perquè hi ha hagut abans i t'ha influït. En un determinat moment de la teva vida tries els teus antecessors, llegeixes una determinada gent, o de les moltes coses que has llegit decideixes que seran aquesta i aquesta aquelles que et serviran per fer la teva pròpia visió personal, i per tant et construeixes sobre unes tries molt concretes, no? Doncs fer això en el terreny de la revista. Bon dia, Quim. Primer de tot, et volem donar les gràcies per ser aquí i t'ho agraïm moltíssim, i ara sí que comencem amb les preguntes. Sí, digues. Abans has comentat que feu servir la cultura com un lloc de trobada entre les cultures, a més que ens trobem en el nostre país, Catalunya, que ara actualment hi ha una realitat migratòria molt diversa. I llavors, què s'està fent a Salvador per obrir-se a aquests nous catalans i evitar convertir-se en una revista tancada com és per a la llengua cultural? La veritat és que el problema de partir del que fas és que puguis trobar aquests col·lectius, perquè en aquests moments el bombardeig que tenim de la realitat fa que, abans ja us he dit, el màxim que ha arribat la revista, però són molts, una revista cultural a Catalunya, és a 12.000 subscriptors. Perquè us feu una idea, aquí un llibre en aquests moments, si tira més de 2.000 exemplars, és un èxit. 1.500 o 2.000 exemplars, que sembla una vergonya, però és així. Hi ha molts llibres que tiren 300 exemplars. Per una revista, quan comença, que tenir 300-400 subscriptors de cop és un èxit, perquè vol dir que 300-400 persones han cregut allò. Per tant, una de les coses que en aquests moments costa molt és accedir a la gent. I aquí tenim un avantatge que es pot convertir en un inconvenient, que és que en teníem tants que continuem tenint un bagatge de subscriptors prou ampli com per existir. Però és veritat, hem de connectar amb gent jove i amb la gent jove en aquests moments vol dir que hi hauríem d'accedir per altres armes, probablement que pel paper. Però nosaltres hem apostat pel paper. Per una cosa, no ho he dit abans, però a partir d'una cosa que he dit s'entendrà, nosaltres vam decidir, a partir de l'any 2029, que farem els 70 anys, haurem de fer que el nostre web, diguem-ne, de cara a connectar amb altra gent, estigui més viu i funcioni, perquè ara tenim un Instagram, i és un Instagram que serveix de poc, i un web que està vinculat a publicacions de Badia Montserrat, que simplement és per veure cobertes de revista i els índexs, però no la tenim viva, funcionant, fent periodisme. Ara bé, allò anirà en paral·lel, però no substituirà la revista, no penjarem la revista. Servirà, com tu dius, per connectar amb d'altra gent i com una forma de comunicació a la revista. Però l'aposta de la revista és pel paper, perquè fixa't en una cosa, als anys 90 els llibres se'n feien de molt dolents, amb paper dolent, amb portades que es repetien per llibres diferents, com que accedien als mateixos bancs d'imatges, i quan tu pagues un preu molt barat per al banc d'imatges n'hi ha unes, si pagues un altre preu i et diu que hi pot accedir menys gent, un altre, i fins que arribes al preu de que pots triar-ne una i saps que dintre del teu context cultural no n'hi haurà cap altra. Hi havia portades de novel·la negra, o sigui, el Jordi Canal a la Bòbila tenia un apartat en què feia això, de trobar coincidències, de portades amb la mateixa fotografia de portada de novel·les que no tenien res a veure, simplement perquè els editors havien triat la més barata. Què ha passat en els anys? Va sortir tota la competència digital, que va desplaçar el disc en un primer moment, el cinema, tot això va sortir perdent enfront al món digital. Tothom qui va competir en aquest terreny digital, en el terreny del periodisme, se'l va menjar. En un primer moment pensa, hem de fragmentar més els articles, hem de posar la fotografia més gran, l'aspecte que tenien els gratuïts, hem de donar-los les coses més mastegades. I cada vegada el paper anava perdent lectors en aquest sentit. Per què? Perquè compartíem unes armes que no eren les seves. El terreny del periodisme en paper és una lectura més reposada i amb més context. Si tu mires de donar les coses més fragmentades, més imatge, més d'allò, i cada vegada menys, cada dia, al final acaba sent els articles la il·lustració dels anuncis i no al revés. I per tant, això anava perdent lectors. Era com aquell senyor que es queda de Rodríguez a l'estiu i pensa que és gran, es fot la gorra al revés i surt amb unes bermudes i es pensa que lligarà. Fa el ridícul davant els joves, no és més jove.
els diaris s'estaven disfressant de joves i d'alguna manera perdien lectors. Deien, mira, ara oferim un reportatge i havien passat l'article, poso un exemple molt directe, l'Avui passava el seu primer article d'introducció de cultura de 5 columnes a una doble pàgina, amb molts blancs, amb una fotografia principal a la primera pàgina i dues nutrint el segon. Aquell article de 2 pàgines feia una tercera part de text del que feia amb un cos de tipografia més petit, el de 5 columnes que hi havia hagut abans amb una sola pàgina. Què feies allò? Li havies donat un aspecte visualment més atractiu, però donaves menys teca que abans, i els lectors al final ho noten. I sobretot quan el diari surt tard, perquè l'endemà ja tothom sap la notícia del dia abans, i per tant l'has de donar més vestida. Per tant, fixa't que l'únic que ha resistit a aquesta lluita és el que no ha lluitat amb les armes dels altres. Ara, a les llibreries, la Finestres a Barcelona, la Central, l'AI, etc., estan plenes. I els llibres són més bonics i estan més ben fets que als anys 90. Hi ha més traduccions de clàssics, estan millor il·lustrats. Hi ha moltíssims llibres amb tapa dura i ben editats, coses. El best-seller i les enciclopèdies, diguem-ne, tot això sí que pot ser ràpidament substituït per l'e-book. Però hi ha determinat clàssic que la gent el vol encara per tenir-lo a la biblioteca com un objecte. Els editors van veure que el llibre havia de ser un objecte, gairebé de regal, i les llibreries han funcionat per això, i ha perdut un tant per cent molt petit el llibre en comparació amb l'e-book. Això què ha inspirat? Doncs, per exemple, que el disc ara torna a fer el mateix, el disc ha tornat al vinil, i ara per molts joves el vinil té un prestigi que no tenia abans, perquè no és una eina antiga que fa un so particular, és una cosa vintage, diguem-ne, que afegeix un plus i que sembla un objecte per col·leccionar. Doncs el que hem de fer és jugar a la lliga del llibre i no a la lliga del periodisme. Una revista, encara que sigui mensual, arribaria tardíssim a tot si ja hi arriba un diari. Per tant, hem de fer que cada número està, com deia, tancat en si mateix, hi ha una continuïtat, però la meva aspiració, per això vols convertir que siguin atractives les cobertes, que si hi ha imatge a dintre no sigui simplement il·lustrativa, sinó que ofereixi un plus propi i que defensis la textura de paper. Defensem la textura de paper, defensem el caràcter d'objecte que té una revista també. I per tant, aquesta, diguem-ne, seria la manera de sobreviure a aquesta substitució contínua. Ara, això, diu, no connecten, no es publica, perquè la gent no sap el que fem. I el que hem de trobar són els mecanismes perquè la gent sàpiga què fem. I al mateix temps de dir, en aquests moments la cultura necessita un plus de compromís, el fet de que la gent vulgui fitxar per formar part d'un club, per dir-ho així. Que la gent que fa un crowdfunding entorn d'un llibre formen part d'aquell col·lectiu i tenen una identitat perquè s'han ajuntat al voltant d'allò, doncs la subscripció, que sembla com una cosa molt antiga, podria ser això mateix. I per tant hem de crear aquesta identitat, que a vegades pot ser també que muntéssim determinats clubs de lectura, que muntéssim determinats tallers periodístics al voltant de les activitats de la revista. He donat molts anys tallers de crítica, podríem crear a dins Serrador, vincular a fer determinats tallers de crítica vinculats amb el grec, per exemple, a l'estiu, quan hi ha el grec, podríem crear allà, ho hem parlat a vegades amb Núvol, amb el Bernat Puigtovella, que venim els dos de l'Autònoma, del catedràtic Jordi Castellanos, tenim maneres de pensar similars i havíem parlat moltes vegades de fer junts un estiu, de vincular-nos al grec i oferir determinats cursos lligats al periodisme cultural, lligats a Núvol i a la nostra revista, per exemple. Durant molt temps no hem tingut joves a la revista, mentre que la revista es havia caracteritzat en el primer moment per tenir gent com la Montserrat Roig, el Terenci Moix, tot de gent jove, la Carme Riera, van entrar, i als anys 90 encara el Sebastià Alzamora, quan va arribar de Mallorca aquí a Catalunya, el primer que va fer també va ser, perquè el Josep Massot era mallorquí, va ser entrar a Serrador. Això ho havíem perdut ara, tothom ens era molt gran i semblava que ja no formàvem part de l'horitzó dels professors universitaris joves que estaven a determinades facultats. Jo crec que ho hem mirat de resoldre aquests últims temps i determinats professors grans, grans vull dir la meva edat, com el Víctor Martínez Gil a l'Autònoma o l'Àlex Martí a la Universitat de Salamanca, com que els agrada com estan en la revista, ens han posat en contacte amb professors universitaris joves de 30 i tants anys, per entendre'ns, que van apareixent a la revista, i en aquests moments m'està arribant ofertes d'articles de gent, a vegades de 20 llars. Per exemple, tenim un noi, el Lluc, ara em surt el segon cognom, Lluc Perpinyà, Lluc Casals,
Lluc Casals, Perpinyà. El Lluc Casals té 23 o 24 anys i el primer article el va publicar en 22 i és boníssim aquest noi, però boníssim, les 3 coses que ha publicat. A més ja ha tret un llibre, el vam publicar abans que tregués el llibre, però va guanyar la beca aquella per fer una investigació de l'Antoni Montner Jordà i ha fet un llibre sobre les distopies en temps de Franco, està fent la tesi doctoral amb el Víctor Martínez Gil a l'Autònoma, i aquest noi, que és fill d'un professor universitari molt conegut com a estudiós del feixisme, que és el Xavier Casals, un historiador, escriu molt bé, però no té res a envejar a ningú més gran, és boníssim. I en aquests moments tenim 2 o 3 persones així joves, cosa que feia molt temps que Sarral no tenia, per tant anima, perquè vol dir que sí que hi pot haver la possibilitat d'anar passant el testimoni, que és el que convé en un cas així. Has parlat molt sobre està molt lligada a l'espiritualitat en la religió. Avui en dia crec que falta o manca a vegades un sentit en l'estar en el món, després de la mort de Déu, i en el sentit humanístic falta a vegades, i es pregunta la crítica aquesta de quin sentit té la vida. En aquesta línia volíem preguntar-vos que si hagués de dir vostè què necessita avui la cultura catalana per sobreviure, no d'una manera institucional, sinó d'una manera més espiritual, què diria? No vull dirigir la pregunta cap a una línia espiritual, sinó més com en aquesta línia humanística de pensar en aquesta falta de sentit i si la revista respon o intenta ser com una eina o desenvolupa d'alguna manera aquest... Sí, te la respondré a 2 nivells, un que seria des del punt de vista cultural i l'altre des del punt de vista religiós. Des del punt de vista cultural, dir-te que la crítica, el treball de la crítica i el treball del periodisme és crear un relat compartit, és crear sentit. Sempre he dit de forma provocadora, quan a vegades els creadors semblava que veiessin el crític com l'autor frustrat, que realment el crític no és un director frustrat, un actor frustrat, un escriptor frustrat. Moltes vegades el crític és un espectador professional i per tant vol dir que seria que la seva... Jo de petit no volia ser actor, em faria molta vergonya, no em veig en un escenari, la veritat, però en canvi m'agradava molt parlar de les pel·lícules que veia a l'escola, ens explicàvem les pel·lícules l'endemà, o si llegíem un llibre doncs ens les explicàvem, comentàvem contínuament els TVOs que llegíem. Per tant, jo en el fons tenia una vocació de voyeur, era una mena d'espectador professional que molt abans de començar a escriure estava primer parlant amb molta altra gent sobre allò que m'agradava i després escrivint sobre això. Ara potser ja no és habitual perquè hi ha els blogs i potser ho feu a internet abans, però a la nostra època no hi havia cap crític, però cap, us puc dir, que jo hagi conegut que no tingués llibretes on ja escrivia abans per ningú, si només per si mateix. Jo conec un crític de cinema que té llibretes i fitxes des que tenia 14 anys i no ho feia per ningú, era simplement que cada vegada que veia una pel·lícula es posava allà a comentar-ho i a imitar allò que llegia a altres bandes. I per tant, els crítics ens formàvem, jo sé d'aquí vinc com a crític, em formava llegint gent com l'Anton Benach, el Joan de Segarra, el Marcos Ordóñez, molta gent d'aquesta, que en alguns casos el Marcos Ordóñez em queda molt per edat, però jo vaig començar a publicar amb 25 anys i el Marcos Ordóñez havia començat a publicar amb 16. I per tant, quan jo vaig començar a publicar, ell em portava 10 o 15 anys ja professionalment, per haver començat a publicar tan jove. Llavors, amb aquesta part de resposta, el treball de la crítica al periodisme és crear sentit, crear un relat compartit. I en aquests moments és veritat que molta premsa ha deixat de pensar en això, ha cobert les necessitats del dia, però no ha creat aquesta idea d'un relat compartit. Els relats s'han disgregat molt i potser com a país en aquests moments, més enllà de la política, necessitaríem un relat cultural compartit, perquè durant el procés es va parlar molt de política però molt poc de cultura. I dius, per tant, quina idea de cultura i de país tenen diferenciada? Perquè el nostre únic fet diferencial passa per la llengua i per aquesta cultura. Amb la resta som iguals a la resta de la península o a la resta d'Europa. I per tant, el Vicenç Pagès va dir fa molt temps que la possibilitat d'un país, i per tant havia d'estar molt més enllà dels sentiments, de les emocions, del terreny de les emocions, i dels sentiments,
de si invertim més o menys en el conjunt de l'Estat, etc. No ha de ser una qüestió de sentiments o de sentiments, ha de ser una qüestió de cultura, de relat compartit que fóssim capaços realment de portar-lo a molta més gent. I des del punt de vista, això ara ha faltat en aquest terreny de la política, falta un relat compartit, a vegades hi ha lluites caïnites molt petites que haurien de ser estudiades per la possibilitat de lluitar per una aspiració més gran o una ambició més gran compartida. I per l'altra banda, és veritat que molta gent se sent perduda també. El món és una mena de calidoscopi desconnectat, i un treball del periodisme és connectar aquest calidoscopi, aquest bombardeig de coses tan diferents. Un treball del periodisme, aquest relat compartit, passa per crear mapes compartits. Després tu fas l'excursió que vols per aquest territori que marquen els mapes, però hi ha la necessitat de crear un mapa a partir d'algú que sàpiga donar uns punts cardinals, i cadascú farà les excursions que voldrà allà dintre. Aquesta seria una funció de la revista, crear aquesta mena de mapa, fins i tot aquí ho comentava al final amb aquesta portada, que era el mapa de Banyoles, fent que la topografia es convertia en tipografia, però cadascú l'havia d'orientar cap al seu nord, no? Hi ha una idea de mapa també amb la portada que ens va fer, o de plànol amb la portada que ens va fer el Viladecans en un dels números del 2023. I després la gent se sent molt perduda, i això ja seria d'agrair en el terreny de la cultura i de la política, però després en el terreny més espiritual que tu dius, és veritat que molta gent també se sent perduda, i a mi m'ha sorprès molt en trobades que hem fet que la gent ve a dir, diu el pare Bernat Juliol, el monjo de Montserrat, li deia, ostres, potser ens hauríeu de guiar des de Montserrat una mica més, perquè en aquests moments estem molt perduts, i almenys vosaltres teniu uns convenciments clars, no? Volem dir, en el terreny aquest de la religió, nosaltres hem volgut que la religió sigui una perspectiva més de la que apareix a la revista, perquè el component aquest religiós espiritual el té tothom. Però, com deia una vegada el pare Bernat Juliol, fe i raó no són oposats, sinó que es complementen a la fe cristiana, a la fe catòlica, i per tant no són mons oposats. Quan aquí fan els articles a la part de fe i pensament, fan articles des de Montserrat, o l'Albert Soler, que és professor de la Universitat de Barcelona, que els fa com a cristià, com a catòlic, estan fets amb una voluntat argumentativa i de contextualitzadora, igual com estan fets la resta d'articles. Què hem fet respecte al que havia estat clàssic a Serra d'Or? Serra d'Or, des que havia sortit fins a l'any 22, tenia els articles de fe i pensament posats separats de la resta de la revista. Estaven al començament i després hi havia com una mena d'anunci i començava la revista, a la resta. A mi això em semblava com una mena d'impost revolucionari. Quan dius no cal, perquè jo vull que estigui com una capa més, que accedim a la poesia, accedim a l'art, accedim a la sociologia, accedim a qualsevol de les altres capes que ens serveix per avaluar la realitat. La religió és una més d'aquestes capes, forma part de la realitat humana, i per tant que estigui integrada a la revista i prengui un relleu o un altre depenent del número. Montserrat ara ha tingut, que no els havia tingut originalment, dossiers creats expressament, el de la música a Montserrat, o el que vam dedicar al mil·lenari a l'abril de l'any passat, o el que dediquem als 100 anys de traducció de la Bíblia ara al mes d'abril, perquè són fites culturals, i per tant les abordem com a fites culturals. Durant el mil·lenari vam estar fent un article que no venia al mil·lenari, no venia activitats de mil·lenari, sinó que es deia l'aportació de Montserrat a la cultura, i cada número tenia un article que era l'aportació de Montserrat a la cultura, fet des d'una perspectiva cultural més nostra. Per tant, mirem de fer mapes, mirem de crear, de donar sentit a les coses, més enllà de que aquest sentit el donis a través de la cultura o a través de la religió. Per mi tots són capes. El que caracteritza la cultura, entès amb aquell sentit ampli, quan et diuen què és la cultura? La cultura per mi no és entreteniment, és una forma de comprensió de la realitat, és allò que ens permet, és una eina que ens permet accedir al nostre món, que ens dona eines, recursos per treballar en el món, i per l'altra banda, la cultura és la veritable natura humana. O sigui, el que ens separa dels animals és que la nostra natura, allò que forma part del nostre ADN bàsic, és cultural. En els éssers humans tot és cultural, des de la religió a la faceta artística, qualsevol altra. Per tant, abordem la cultura, aquest jo integrador humà, que és la cultura, des de tots els aspectes possibles, que comprèn també la religió. A mi m'ha sorgit molt el dubte mentre parlaves, i no l'havíem plantejat abans, crec que entre les meves companyes, a més perquè totes són noies, de manera molt breu, quin paper juga la dona avui en dia en la redacció? Perquè suposo que són majoria en el Consell de Redacció. Són
Són majoria de dones en el Consell de Redacció, però sou el 20% en el conjunt o el 30% en el conjunt dels articles. Cada vegada que en un número hi ha masses homes, o sigui, no està prou representada la dona, la Pilar Vélez, la Bàrbara Raubert, la Marta Nadal em diuen en aquest número hi havia d'haver una dona o dues més. Per tant, jo en aquests moments, quan no ve d'una tria que l'ha de fer una persona concreta, sempre busco que sigui dona i jove. Per exemple, les dues encarades aquest any eren dues encarades perquè volia que tinguessin menys de 40 anys i fossin dones, una del País Valencià i una de les Illes. Quan busco un col·laborador nou, si puc, el busco jove i dona, etc. Però compensem que hi ha molta gent que ha publicat sempre a Serra d'Or, que tenim una continuïtat amb el passat i que aquesta continuïtat del passat era bàsicament masculina. Per tant, no ho hem equilibrat ni de lluny, però hi ha la voluntat de fer-ho. Per acabar, i en quin moment s'incorpora la dona a Serra d'Or? Perquè suposo que no, però des de l'inici, en aquest dels anys 70, la Montserrat Roig o la Carme Riera per mi són molt importants a Serra d'Or i estan incorporades ja als anys 60-70. Serra d'Or identifica, per exemple, les entrevistes han estat centrals a Serra d'Or i les entrevistes inicials a Serra d'Or. Qui crea l'estil de fer entrevista és primer el Baltasar Porcel i segon la Montserrat Roig. I Montserrat Roig fins a tal punt que les dues entrevistadores més importants després de la Montserrat Roig que han estat a Serra d'Or, o sigui, els dos entrevistadors més importants que hi ha hagut a Serra d'Or després de Montserrat Roig són dues dones, que són la Marta Nadal i la Seneida Sardà, que són les dues dones que han fet més entrevistes i que s'han recollit en llibre després. Per tant, clar, ja la nostra cultura té a Víctor Català, a Mercè Rodoreda, a tot un seguit d'escriptores com a referents absoluts. La Neus Real, per exemple, és una persona que ha investigat sobretot les escriptores dels anys 20-30, d'abans de la Guerra Civil. Els seus llibres han sortit a publicacions de l'Abadia Montserrat, ella ha publicat a Serra d'Or. Per tant, la dona hi ha estat present, però sí que és veritat que, com passa en la majoria del periodisme, hi ha més homes que dones, però és una qüestió, crec, absolutament circumstancial, o sigui, lligada a l'època, perquè en aquests moments, jo no sé si passa amb vosaltres, però jo l'experiència que tinc és que periodisme cultural hi havia anys, de 25 anys, 2 anys només van ser dones les que tenia la classe de periodisme cultural. O sigui, totes les alumnes eren dones. Majoritàriament, la majoria d'anys, hi havia un o dos homes. L'altra gran majoria és dones. I si tu fixes quin és el panorama del periodisme cultural de menys de 40-45 anys, les dones predominen moltíssim. Per tant, vol dir que a la revista mateix, de manera natural, ara jo estic fent discriminació positiva, vol dir quan no tinc algú estic mirant d'encarregar-lo a una dona jove, però arribarà un moment que ja no ho hauré de fer perquè els col·laboradors vindran d'elles mateixes i d'altres, i això que em venen de la universitat, gent com el Lluc o gent com el que hem arribat de Salamanca per l'Àlex Martín, que és un noi, això jo crec que de manera normal se substituirà, perquè vindran de l'Eva Comas, vindran de la Bàrbara Raubert, vindran d'altra gent que majoritàriament coneixerà dones treballant així. Hi ha hagut una noia molt jove de la Universitat de Vic que va fer en el número va fer una cosa sobre castells com a eina d'integració. O sigui que molts immigrants a través de grups castellers s'han integrat a la cultura catalana.